Una canonada que es va rompre al passeig marítim de Palma va inundar part del carrer ahir capvespre. La policia va haver de cordonar la zona i va haver d'interrompre el trànsit en un dels sentits. L'aigua es va filtrar al pàrquing soterrani i va afectar el generador, per la qual cosa va quedar sense llum al pàrquing. Els bombers i els operaris de Maia repararen l'avaria.